He aconseguit la revista de cinema del 9 d'abril de 1960. Es diu Cine Mundo. I aquell dia informava dels premis Òscar que havia guanyat la pel·lícula Ben-Hur. Havia guanyat 11 premis, entre ells el de millor pel·lícula. I també ens informava que el Festival de Venècia, el mític festival de cinema, estava ja en marxa. Llavors hi ha unes pàgines que sí que us vull ensenyar perquè són apassionants. Són unes pàgines de safareig de l'època de les estrelles. Diu Oído en Beverly Hills. I ens expliquen, doncs, mira el Paul Newman que anava a Israel, Vittorio Gassman, Elvis Presley... Doncs aquest 9 d'abril de 1960 va néixer una de les directores de cinema més internacionals del nostre país. Avui coneixerem la Victoria Castillo, mare de la gran directora de cinema Isabel Coixet. Bueno. Hola, Isabel. Bueno, bueno, bueno. Què tal? Mio. Què tal? Com estàs? Què? Que t'enganxo treballant, no? Sí. Sí. I molesto? No. Són cinc minuts. Això un, pues, és una claqueta. Jo tinc una col·lecció, ja. Te les quedes totes? És la tradició. A l'últim dia de rodatge, l'ajudant dona al director la claqueta. Faré una exposició un dia. Isabel, me'n vaig a veure la teva mare. No! Fliparàs amb la meva mare. Fliparàs. Fliparé? La meva mare és atòmica. Trobo que té una energia, de veritat, és que jo l'envejo. Té una energia, una manera d'aprendre's les coses. Jo penso que mai l'he vist deprimida. Home, l'he vist trista per coses de la vida, com ho estem tots, no? Sí. És una força de la natura, t'ho dic en sèrio, eh? Ja sé que tothom, les seves mares, ui, com mi madre no hi ha, però realment és, jo l'envejo. Us assembleu físicament? Jo penso que, per desgràcia, m'assemblo més al meu pare, no? Jo penso que la meva mare té, no sé, veus fotos d'ella quan era jove, no? I sembla... Té aquesta cosa una mica d'actriu dels anys 60, no? En Uke Me, la d'un home i una mujer. Sí. Doncs té alguna cosa d'això. El teu pare va morir fa... Fa 5 anys, ja? 5, 6 anys, potser? Bueno, ella ho sabrà, perquè ella té allò... Anys, dies, setmanes, hores... Molt bé, doncs me'n vaig a veure-la. Com es diu? Victoria. Victoria, què més? Victoria Castillo García. Molt bé. Me'n vaig a veure la Victoria Castillo García. No, no li portis això perquè em renyarà. Em dirà, com et compres això? Ah, sí, ella no entén que et compris coses així, no? Ella, jo també l'entenc, que no ho entenc, eh? Però, ja. Però... Bueno, jo tampoc ho entenc una mica, eh? Que et compris això. Que no t'agraden. M'encanten pels meus fills, pels meus fills. Ja, jo a mi també. Adéu. Vinga, gràcies. Sort, eh? Sí, ja t'ho explicaré. Victoria. Hola. Hola, Diana. Hola. Bon dia. Bon dia. Què tal? Com estàs? Bé. Victoria, aquesta setmana, com que t'havia de veure, he vist moltes pel·lis de la Isabel. He fet un intensiu a Coixet. I, bueno, m'encanta, fa plorar una mica, eh? Sempre li dic a la Isabel, dic, el teu cine em fa plorar. A tu no? Mira, a mi saps què em passa? Que a vegades ella m'ha dit... Diu, mama, quan veus aquesta pel·lícula, segurament... I no he plorat, m'he emocionat.
Llavors, com m'he emocionat tant, estic en tensió. Jo totes les pel·lícules d'Isabel les veig el dia de l'estreno i després vaig al cine, tranquil·lament, totes. I me vaig allà i me les miro. I a lo millor, llavors sí que ploro una miqueta més. I tu hi vens sovint aquí a Gràcia a veure la teva filla? Sí, i a més, viu una germana meva també en viu per aquí dalt. I quan la nena de la Isabel era petita, m'imagino que venies molt a fer d'àvia, no? Sí. Ara ja no. Venia, ara ja. Ara ja és gran. Se m'ha acabat, eh? Ai. Tinc una nostàlgia. Sí? Sí. No m'estima el sentiment de que quan jo me'n vagi en si, que se quedarà aquí, no, que no estaré, no? Ara fer coses per ell. Ja. Però hi penses, amb això? Sí, sí, sí. Amb la mort hi penses? L'única cosa que a vegades li dic, jo al meu marit, mira, Juanito, si supés, si supiera que me trobaria amb tu, diu, mira, demà mateix me moriria. Sí. Que maco. Le tinc... No sé, només que parlo jo de la Maria... Va, va, Victòria. Mira, era una persona excepcional, ja està. Ara m'ho explicaràs, perquè això era una conversa de cafè per anar al mercat i ens hem posat molt profundes. Ai, sí, sí. Se nota que estic com una coixeta, eh? No, no, no. Això m'estàs haciendo ja una peli. Hola. Al mercat aquest hi ve molt la Isabel. Sí, perquè ho té a l'hora de casa, sí. És el que més ve. I tu també, no? Jo també n'havia vingut molt. Però deu poder venir poc, no? El que passa és que ve poc. Escolta, en aquest mercat va rodar alguna escena de la pel·lícula Mapa de los Sonidos de Tokio, no? Sí, l'última escena que va fer la va rodar aquí, en aquest mercat. I see things you were too tired. You were too scared to see. One down to bring me some peace. I la Isabel va rodar aquí de nit, potser. Van tancar el mercat. Van tancar el mercat. Sí. Van tancar el mercat. I era molt dura com a directora? Va ser divertidíssim. Sí? Sí, perquè clar, de ser peixatera, ser actriu. I què havíeu de fer? Tallar un tall de tollina i això. Sí. Doncs ara m'explicaràs una mica com era la Isabel de petita amb aquestes fotos. Però explica'm, com vas conèixer el pare de la Isabel, el teu marit? El Juan, on us vau conèixer? Sí, el Joan. Jo vaig arribar aquí, tenia 18 anys. Vaig vindre perquè tenia família aquí. Ja tenia una germana i un cunyat aquí i tiets. I vaig vindre perquè a mi Barcelona m'encantava. A vegades el meu tiet d'aquí, que feia molts anys que vivia aquí, anava i ens explicava coses. I jo, és que Catalunya la tenia... m'agradava. Però tu d'on venies? D'on ets? De Salamanca. De Salamanca? Sí, de Salamanca. I Catalunya la tenies... Oh, la tenia... Jo crec una mica mitificada, o què? Sí, sí, sí. I llavors, pues sí, sí, jo me vaig vindre perquè, ai, que ganes tenia de venir a Catalunya. I, bueno, me va agradar molt, però, clar, això era el meu, que jo aquí, sí, tenia la meva germana, el meu cunyat, els meus tios, però jo tenia que treballar perquè si me quedava aquí, però, clar, pues ja, ai, mira, ¿sabes qué? I els meus pares, digo, jo me quedaré uns dies més i després ja me'n vaig. Diu, bueno, però mira, ¿sabes qué m'agradaria de conèixer? És... una sala de festes, que a mi el ball no m'agrada mai, ni sé ballar, perquè no ho sé. Bueno, jo estava sentada així, con el meu cunyat i la meva germana, i veu que entra una persona, con tres o quatre persones joves. I jo vaig veure el meu marit. I jo vaig pensar, ai, que tio més maco, ai, que guapo és, ai, ai. Pues al cabo de dos o tres minuts, no sé, jo no vaig dir res, però jo lo vaig pensar, diu, ai, mira, que guapo aquell xico que... oh, què tal, me'n recordo el traje que portava. Jo sí que me quedava aquí, era perquè tenia que ser un novio català. I com era català, pues digo, ja està, lo meu. Ja està, enamoradíssima, eh? Està aquest per mi. I enamorada tota la vida. Tota la vida.
M'ha encantat la història del teu marit, Victòria. Sí. O sigui, tu el vas veure i vas dir... Este pa mi. Sí o no? Sí, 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 i tant. I tant, sí. Té raó. Que aquí dins estaré millor. Ara no ho tinc. I a vegades penso, Juanito... Tu li parles? En el teu marit, sí? La Sandra l'estic jo a casa. Ah, sí? Sí. Jo ho vaig dir des del principi. Va dir que jo les tindria, i la parlaven els dos. O sigui, teníeu parlat que qui morís abans... Sí, sí, abans l'altre tindria les cendres a prop. Tenia que tindre les cendres a casa. És el gran amor de la teva vida, eh? Lo sento molt. O sigui, és l'amor... I l'únic. L'únic home... L'únic. Que tu has conegut. Jo no havia tingut nòvio mai. I la Isabela, qui s'assembla? S'assemblava molt al seu pare. El seu pare era intel·ligent i molt treballador. Tu de la Isabel també diries que és molt treballadora? Molt. La meva filla, Isabel, és molt intel·ligent, eh? Lo tinc que dir, que és la meva filla, a lo millor no està, però ho dic, perquè és així, molt intel·ligent, molt treballadora i molt amiga de els seus amics. Ensenya'm fotos de la Isabel. Mira, ara t'ensenyaré. De quan era petita, a veure. Quan era petita. Ai, mira, mira, aquest és el petit. Mira, quin mona. I aquest vestit? Aquest era el meu marit i aquest era el nebot. Sí. Sí, això. I tu? I jo, clar, la portava. Mira, era... Ai, Déu meu, senyor, quantes coses han passat. Sí. És veritat, preciós. Sí, sí. Molt maca. I luego, mira, si la cara ja la té de bona nena. Sí. Sí, sí. Luego, mira, veus, aquesta? Era, no sé si em sembla que era el Passeig de Sant Joan. Sí. Perquè com vivien a Padre Claré, anaven molt al Passeig de Sant Joan. I tu te'n recordes d'aquest barret? Sí, ui. Bueno, mira, si lo té aquí també. Ai, sí, que mona. Aquest era el teu home, eh? Aquí està el seu papa. Sí, aquí ja era una miqueta més gran. Ja he sobreviscut. Sí. Jo t'ho juro que l'envejo. Hi ha algú que quan estic amb ella penso, ostres, jo sóc un muermo, no? És que no faig res. Ella va caminar a tot arreu, la truques a les 10 i ha anat a la perruqueria, ha anat a rehabilitació, ha pres el cafè amb les amigues, té molta vida social... No, no, és al·lucinant. Però jo et veig una mica així. Jo a vegades em noto que m'assemblo a ella. Tinc allò com el pronto, no? Allò de sobte cabrejar-me en un moment per una cosa i de seguida baixar. Això també ho té ella, eh? Sí. Sí. I del teu pare què tens? Jo penso que tinc el sentit de l'humor, tinc la passió per la música, la passió pel cinema, que això també ho comparteix amb la meva mare, la passió pel menjar, moltes coses, no? I també... Una manera de veure la vida que és entre desconfiada i ingènua. Que això ho tenia el meu pare. El meu pare sempre desconfiava de tothom i després anava a caure, anava a confiar amb gent que dius, home, però si ja es veia que això no. Per mi em passa igual. Però saps què passa? Que, no sé, potser perquè, evidentment, perquè ja tinc una edat, també he après a reconciliar-me amb això, no? A reconciliar-me amb les coses a mi que no m'agraden. Penses que coneixes la naturalesa humana i dius, ui, això ja ho he passat, i et passen les coses que li passen a un xaval de 16 anys. Però si algú coneix la naturalesa humana és Isabel Cuixet, eh? A les pel·lis. A les pel·lis. Ah, mira, això és interessant, clar. Que coneguis a través de les pel·lis no vol dir que la teva vida ho sàpigues aplicar. Jo penso que hi ha una barreja, no? De sobte és veritat, a mi les pel·lícules, a l'hora d'escriure-les i a l'hora de preparar-les i rodar-les, sí que m'han ensenyat moltes coses, no? Inclús de mi, no? Saps què em va cridar molt l'atenció de la teva mare? Que segueix profundament enamorada del teu pare. És al·lucinant. Sí. És una història d'amor tan profunda i tan sincera... El que sent ella pel teu pare, no?, que va morir fa 5 anys. Sí.
sempre he vist realment un amor d'aquests realment de pel·lícula. Escolta, és que és una cosa... era una cosa, és encara, perquè ella està enamorada d'ell. I tenir uns pares tan enamorats, viure l'amor a casa d'aquesta manera tan intensa... Clar, això... Com t'afecta a tu? Això t'arruïna la vida, no? Perquè clar, això no es troba ja. Això ja no existeix. No, és maco. És maco pensar que existeix, no? I que, i que és possible. Veure, també discutien, eh? No... Clar, ara li dius a ella i no se'n recorda. Només se'n recorda de les coses bones, no? Que això és una cosa que també ho té la meva mare, no? Sap passar per sobre de les coses dolentes, no? I això és estupendo. I a tu, Isabel, la mort del pare, com et va canviar? Com canvia la perspectiva de la vida? Canvia. Canvia perquè és el primer, realment, és el primer cop de mortalitat que tens, no? El primer moment que t'enfrontes a... Ah, però això no és un entrenament, no? Això és la vida i això és el que et passarà a tu, no? I em va canviar sobretot perquè... Sobretot el contacte amb el dolor, no? Jo penso que el meu pare, que era un home molt, molt, molt vitalista, el dolor va acabar amb ell. Perquè és que el dolor... et treu una part d'humanitat, no? No ets tu, ets el dolor, no? Estàs envaït pel dolor i no... La persona que eres ha quedat en un segon pla. I això sí que em va tocar molt. Jo recordo... Jo cada dia, en un moment, parlo amb el meu pare. Cada dia. Jo, si trobo alguna cosa, li explicaria. Sí. Somies amb ell? Moltes vegades. La meva filla també somia amb ell. Sí? I quan somies amb ell, està bé? Està bé. Sempre que he somiat amb ell, estava bé i m'estava advertint d'alguna cosa. Bé, ja saps, no? Els somnis també són una expressió de les nostres pors, no? Anem a veure què ha dit la teva mare de tu. Miedo te da. No, haurà dit que soc molt... que era molt bon estudiant, era molt bona nena. Que no els va donar cap disgust. Sí, què més? Què més m'haurà dit? A veure... Que no li agrada que no em pentino. Que no li agrada les sabates que em compro. No. Victòria, tu recordes el dia que va néixer la Isabel? Jo volia una nena. Uf, jo una nena. Ah. I el metge me lo va dir. Diu, serà una nena. I tu tenies clar que es diria Isabel? Sí, sí, jo lo tenia clar perquè la meva sogra se decía Trini, Trinidad o Trini. Bueno, era una excelentíssima persona i l'estimava molt. Però el nom no m'agradava, Trini. La meva filla Trini no se podia. Entonces, llavors, com abans de nàixer la nena, li dic al meu marit, diu, mira, si és nena, si llamaré Isabel, perquè la meva mare ha tenit 5 filles i no ha posat Isabel a cap. Diu, que raro, jo li deia, mamà, com és que no ens has posat... A mi el nom d'Isabel m'agrada. No ens has posat... Però qui es deia Isabel? Sí, i la meva mare. Ah, la teva mare es deia Isabel. I vaig dir, mira, si és nena, se llamarà Isabel, bueno, però això... Va ser nena i es va dir Isabel. Però si no, la gran directora de cine hauria sigut la Trini Coixet. Amo, que... No te gusta, no? És que no me gustava. Trini. Trini. Trini no ens agrada, no? No ens agradava, no. Clar, jo em dic... Clar, jo tinc 3 noms, Isabel, Trinidad i Victòria. Clar, per la meva... la mare del meu pare i Victòria per ella. De la meva àvia Trini, la mare del meu pare, també tinc coses, perquè tinc fotos d'ella i, a més, jo me'n recordo molt, de les meves àvies. Una era taquillera de cinema. La Trini. La Trini. La Trini. I sortíeu junts, fèieu... anàveu al cine... Oh, quan venia el meu marit del treball... Vinga, ja estàs preparat, anem. No sabeu, sí. I tu te'n recordes quines pel·lícules anàveu a veure? Bueno, llavors era sessió contínua. Sí. I feia moltes pel·lícules... aviam, de l'oeste. Les que feien abans, te hablo de molts anys. I luego la Isabel, cuando ya era ben petita, anava a totes les dels dibuixos animats, les veiem totes. Ah, sí? Totes. Quina te'n recordes? Pinocho. Sí. Pinocho, me'n recordo, lo van veure en el Paseo de San Juan, en el cine moderno, que ja no existe. Y me'n recordo que cuando Pinocho entra en la barriga de la ballena, empieza a llorar. La nena, ja, ai, con un desconsuelo. Ai, i ja va entendre que sortia. Diu, bueno, pues venga, nena, que no passa res, que és que això, però luego sortirà. Però a ella aquello... Esa és una de les significatives que me'n recordo, per això. Però luego van veure Bambi, de tot. Sí, anàveu molt al cine. Moltíssim. I això de Pinocho, jo encara tinc la imatge de la balena, de com entra el Pinocho,
I jo de pensar que era la fi del món, no? Que el món s'acabava i que això era horrorós i em van tenir que treure del cinema. Però és que desconsol, sí. I anàveu a la família al completo? Sí, pare, sí, mare, sí. Tu i el teu germà? Sí, el meu germà, que té 5 anys menys que jo. Sí, anàvem tots. Uh-huh. El lote completo. Clar, però això és bonic perquè la teva passió pel cinema ve d'aquí. Sí. Clarament, no? Sí, perquè jo me'n recordava que... A veure, jo tenia una fascinació pel cinema, però pel cinema... Jo recordo de mirar cap enrere i de pensar, però això es projecta però d'allà, però com és que surt aquí? I què hi ha darrere, no? De preguntar-me realment què hi ha, no? Quin és el mecanisme que fa que jo estigui veient aquestes ombres i aquestes llums, no? Sí. I aquí... Aquesta, que no sé... La Isabel, sí. amb el germà. Ah, sí, el germà. Ja era... Se lleven 4 anys. Sí. Com es diu el germà? Joan Francesc. Joan Francesc. Sí, Joan Francesc. Ui! Ai, pobreta. Aquí de ballet. Què? Anaven a l'Aliança del Poble Nou. És que m'obligaven a fer ballet. Jo, esclar, a ella no l'agradava el ballet. I mira, anirem a comprar les sabatilles. I luego això. I pobreta, i me van allà, i jo, sí, mama, sí, aniré. D'això, a vegades, per això l'he dit, te donaria una fulla de paper blanc i me posaries totes les coses que he fet mal amb tu. Sí? Sí, sí que li vaig dir. Una de les coses és tal que t'he dit. Vale. O sigui, que posi les coses... Que no l'agrada, que jo li diu, mama, que exagerada eres, mira que tens cada cosa. Sí, això del ballet per mi va ser un gran trauma. Sí. Sí, perquè jo no era una persona, allò... realment dotada pels ballets, no. No, la coordinació física, no. I jo patia molt aquelles classes, no. I em picava, jo recordo aquests saps, aquestes mitges sí, com sí. De polièster, no? Sí, les malles. Les malles del ballet. Les malles, el tutú. Em picava, em gratava tot, yeah. El tutú em feia cosa. Sí, però en canvi ets molt obedient, perquè la teva mare em portava... Volia que anessis a ballet i tu anaves a ballet. Home, clar. Tampoc tenia moltes alternatives. Podia rebel·lar-te? No. No, això no se'm va... No. No, la meva rebel·lió era més passiva. Era anar i fer-ho tan malament com podia. Que no era difícil, fer-ho malament. I això del full en blanc que diu la teva mare... Un dia m'ho va dir, sí, ara hem d'aquí escriure coses, no, home, no. Imagino que si li dius a la meva filla et planarà el full en blanc. Bueno, et fa falta un llibre. T'agrada l'educació que et van donar els teus pares? Sí. Jo no tinc uns records. Penso que em van educar realment bé. Mm. Molt... Sobretot a veure que hi ha una realitat, però que tu has d'anar, doncs, bueno, has de tenir les teves pròpies conclusions sobre la realitat. No? Mm. Això sí que ho tenien, sí. Mm. Tant ella com el meu pare. Mira, la Isabel, l'única cosa que me'n recordo que ens va demanar de joguina, un Mother Flor. Tu no sé si sabràs el que era el Mother Flor. Un model flor, bueno, te hablo de molts anys. Sí. Llavors era que venia en una caixa, moltes, això, per fer vestits. Sí. I te feies un vestit. Era molt bona, de colors. I ella va demanar això? És l'únic que me'n recordo que ella, de joguina, no s'ha demanat això. Lo demás, tot era llibres, contos, coses d'això. Però una nina, mai, le compraven nines perquè jo volia comprar una nina, però no perquè ella volés. Buscant nosaltres el model flor, el meu marit, ai, sobretot que trobem el model flor. I ella volia llibres? Sí. Càmera... Sí, sí, sí. No. Ella el que més volia eren llibres. Llibres? Llibres. Model flor. El model flor era com una mena de floretes, com d'un plàstic així, brillant. Tot el resum dels models aquells de Cogueix, dels anys 60, sí. Que eren com de plàstic, sí, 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 sí. De plaques sí. I tal, doncs això era una derivació d'allò, no? I feies com vestit. I t'ho van regalar? Sí, m'ho van regalar. I ho vas fer servir? No. Jo penso, bueno, alguna cosa faria, no? Però no... Tu creus que la teva mare volia que tu fossis com més femenina? Més nena? El meu pare volia que fos més femenina. La meva mare no. Aquesta època d'adolescent, que et posaves la camisa del teu pare... Sí. Al meu pare això no li agradava gens. No, la meva mare mai... I t'ho deia, el teu pare t'ho deia. M'ho deia, sí. Thank you.
mira, quan el seu pare volia que feixi dret, que s'ho vegi dret. Estava, el seu pare és que pensava que si la nena feia dret, tindria opció per a altres coses, per a escriptora, per, jo no sé, ell s'havia format això, el meu marit. I li va, se lo va dir, diu, a mi m'agradaria que fessis dret, perquè el dret te darà un altre al·licient, te donarà un tal. I ella diu, papa, aquí va ser, van estar, jo creieu, no t'exagero res, que van estar quasi una nit, els dos. Papa, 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 i lo va convèncer. Papa, jo dret no faré. I no va fer, clar. Me'n recordaré tota la vida, perquè va ser una de les coses més fortes que va tindre ella amb el seu pare de dir-li no. Sí, sí, el meu pare està obsessionat amb això del dret, no? I jo l'entenc, i l'entenia en aquell moment. Per ell era com una seguretat, tenia una carrera sèria, una carrera que podies fer moltes coses. Però tu recordes aquesta nit, que la teva mare ho recorda així, una nit que vau estar parlant molt... Sí. Va ser així? Va ser així, sí, sí. Però bueno, fins a les 4 del matí vam estar. I ell intentava convèncer de tu? Sí. I no? No. No, no. Ella el va convèncer, però no li va saber greu. Home, clar que li va saber greu. I mira, és que la nena s'empapinava, ja no vol, però clar que vol fer no sé què m'ha dit, el cine. Diu, però si el cine és molt bo. Diu, no t'agrada el cine a tu i a mi, que no s'agrada. El cine és art. Però que bonic, Victòria, que tu la defensessis. Que tu diessis, això és art, ens agrada molt el cinema, perquè és veritat que vosaltres... Li vau posar el cuc del cinema, li vau posar vosaltres. I però escolta, si nosaltres, la nostra vida és el cine. Jo pensava que faria cinema, però bueno, com havia llegit que molts directors havien fet cinema sense anar a una escola de cinema, pensava que ho faria igualment. I pensava... També sempre he pensat que és important tenir una carrera universitària, no? Era important tenir, sobretot, professors estimulants, no? Jo vaig tenir a primer de carrera a Bellaterra, vaig tenir a Josep Fontana, i recordo les seves classes com realment... com entrar d'una manera i sortir pensant que havies entès una mica de com funcionaven les coses al món, no? El teu pare tenia carrera? No, el meu pare va començar a treballar als 14 anys a la FECSA, quan el seu pare va morir, que el seu pare també havia treballat a la FECSA. I va treballar... Sempre va ser una cosa que a ell li passava molt, no?, de no haver anat a la universitat. I va treballar tota la vida a la FECSA? Tota la vida. Sí. Quan la gent sap que ets la mare de la Isabel Cuixet, què et diuen? Home, sí, però jo procuro que no s'enteren, perquè si jo, perquè ara em coneixen una mica més per el dia de la Goya, dic jo soc Goya. El dia dels Goya et vas fer molt famosa, eh? Bueno, és que... Vull que ho veiem juntes? Un moment, Victòria, perquè m'agradaria... Aviam, que quasi no me vaig veure. A veure, doncs ara et veuràs. I el Goya, el millor guió adaptat, és per a Isabel Cuixet, per la llibreria. Ai, la meva filla. Mira que guapa, eh? Amb aquest vestit negre. De verdad que pensaba que nos íbamos de vacío. Tenía una pena porque es que ha venido mi madre y mi madre, de verdad, si no nos daban nada, es capaz de subirse aquí y montar un pollo. Bueno. Gracias a Penélope Fitzgerald, donde quiera que esté, porque escribió una novela maravillosa. ¿No ves qué carajo? Ay. Home, porque estaba nerviosa. Estaba nerviosa porque, claro, pero contenta. Sí. Contenta, perquè em va ser... Bueno, li vaig dar petons, li vaig dir guapa, li vaig dir de tot. I diu, gracias por habermelo dado, porque si no sube mi madre aquí. Que feliç se la veu, eh? A mi m'encanta, perquè en aquest moment veig tant la mare de la Cuixet, eh? Supercontenta, orgullosa. Ho dius una mica com la mare de la Pantoja. Bueno, però és que és una mica així, Isabel. Y a mi madre, porque cuando yo era pequeña y me escaqueaba de todas las cosas de casa, o sea, no fregaba, de verdad, es que nunca hice nada. Y mi padre se ponía un poco enfermo, ¿no? Y mi madre siempre le decía, tú deja a la niña que lea, que para algo le servirá. Gracias, mami, te quiero. I al moment de pujar, tenies clar que li volies dedicar a ella el Goya. Home, per una vegada que venia als Goya... Era la primera vegada que anava als Goya. Sí, va ser la primera vegada. Què vas sentir? Una cosa que no ho pots ni explicar, perquè me vaig posar molt contenta i me va donar vida. Me va donar...
Me va emocionar molt, molt. I al mateix temps, pues, li vaig donar al seu pare, també. Va ser molt bonic. Quan els pares parlen dels seus fills, parlen amb tant d'orgull. La teva mare s'emociona parlant de tu. Sí, sí. De tu com a cineasta i de tu com a noia. Ella la veig molt... Sí, molt orgullosa de tu. I jo penso que sí que ho està, no? I jo d'ella, no? Perquè penso, ostres, una dona sortint de Salamanca, amb tants germans, amb moltes dificultats, i jo penso que és una persona que s'ha educat a si mateixa, que s'ha preocupat realment de saber com és el món, on està, que llegeix el diari cada dia, que està informadíssima de tot. I jo penso que és un... No sé, és d'admirar, no? Jo, d'alguna manera, home, ho he tingut més fàcil que ella. I, per tant, jo també l'admiro. I sobretot admiro aquestes ganes de viure, d'estar al món i d'estar amb totes les conseqüències, no? Home, moltes vegades discutim per moltes coses. Mm. Però, bueno, discutim... Jo penso que en termes, a més, d'igualtat, eh? No de que jo ho sé tot i ella no, en absolut. Mm. I jo penso que en aquest sentit és admirable, la meva mare. Sí, i jo crec que cada premi que tu guanyes, cada pel·lícula que estrenes, és com si ella guanyés una mica un premi, sí, o estrenés ella una pel·lícula. Sí, sí. Per això pateix molt. I a vegades a mi el que m'empipa molt és, si a cas, alguna pel·lícula que la critique un periodista que no sabe de què va. I a la Isabel, les crítiques també l'afecten? Sí, sí, me tant que sí, aunque ella diga que no. Ella dice que no, ¿verdad? Ella diu que no, que bueno, que es que las críticas son como son y que l'afecten, no, hombre. Quizá me afecta más a mí, porque yo me agafo por una pared. Jo ja li dic, tu no llegeixes les crítiques, no escoltes la ràdio, no. O sigui, escolta, les coses es fan i bueno, hi haurà gent que parlarà, diran coses bones, diran coses dolentes, però no ens ho hem de prendre... A veure, jo sí que m'ho prenc, no? Però ella també s'ho pren molt a pit, no? Tu a la Isabel la veus a través de les seves pel·lícules? La reconeixes? La sensibilitat, en el carinyo que posa. No sé, la manera de treballar, això jo crec que l'ha tingut sempre. O sigui, és un cine que reflecteix la personalitat d'ella. I jo crec que sí, això, perquè me sembla a mi, sobretot sensibilitat, perquè totes les seves pel·lícules tienen aquel puntito de sensibilidad. Sí? Tu creus que sí? Sí. Ets realment així? Ets una persona molt sensible? Jo, bueno, ja saps que ara hi ha aquests síndroms que s'estan escrivint molts llibres de la gent que és persona altament sensible, el PAS. Sí que m'hi reconec. Sí, sí, jo tinc tots els números. Quan fan un... Tu compres el Marie Claire, una revista d'aquestes, i fan el test. Dic, ostres, que ho tinc tot. Però... I ja ho eres de petita? En el col·le? Com eres? Eres la nena una mica rara que està en un racó escrivint i llegint? I que plorava molt. I ploraves? Plorava molt. Però plorava per tot, no? Perquè algú m'havia mirat malament. Jo era d'aquestes que tot em feia molta angoixa, sí, sí. I arribaves a casa i ho explicaves a la teva mare? O tu quedaves... Jo m'ho quedava... Anaves a l'habitació sola a plorar? A plorar, sí, sí. Sí. Sí, perquè també una cosa de la que jo era molt conscient és de no preocupar els meus pares. Això ja pensava, ostres, ja tenen prou preocupacions perquè jo vingui ara explicant... Això sí que era molt conscient de no afegir preocupacions a casa, sí. I per això no els explicava. I tu... Fas de mare de la teva filla de la mateixa manera que ella feia de tu? T'hi reconeixes en la manera d'educar? Jo no penso que he sigut una bona mare. Penso que és una cosa en construcció. Penso que tenia que haver posat més atenció a moltes coses, no? Però sí que tinc un...
no sé, sí que tinc molta complicitat amb la meva filla. Que hi ha moltes coses que ens han unit i que ella ha fet per unir-se a mi i jo a ella, no? I a vegades, evidentment, com vivim juntes, tenim una mena de simbiosis, no?, a vegades. Però, no sé, jo penso que la meva mare va ser millor mare que jo ho he sigut. Jo penso que jo he pogut ser mare gràcies a la meva mare, perquè la meva mare ha fet molt de mare de la meva filla. Ha estat molt amb ella i la meva filla té un referent en la meva mare, sí. Pensa, per exemple, no? la primera pel·li que vaig fer sent mare va ser A los que aman, que la meva filla tenia 6 mesos. Si és que surt a la pel·lícula com un bebè, que la van vestir de bebè perquè era una pel·lícula d'època, no? Sí. I els meus pares van venir amb mi a Galícia amb la nena, perquè jo, clar, com dirigeixes una pel·lícula amb un bebè? Clar, això no hi pregunten a un home director, no, no. Els bebès no existeixen, els fills no existeixen. També l'Spielberg, que té 8 fills, o bueno, un d'aquests, però també pregunteu-li, no?, de quan en quan. Victòria, ja em deies que quan vas a una estrena d'una pel·lícula de la Isabel, pateixes. Molt, molt. Se me posen los nervis de punta. I si la pel·lícula no t'agrada, li dius? Home, és que passa una cosa, m'han agradat totes. Jo crec que la meva filla, la Isabel, totes les pel·lícules que ha fet tenen algo. Digo, la majoria tenen com una moraleja, que te quieren decir alguna cosa. O sigui, totes li han agradat. I ella se'n va després al cinema, se'n va pagant l'entrada, però 2 i 3 cops. Sí. Sí, sí, sempre. A veure, et vull proposar una cosa. Ui. Un dia d'aquests podríem anar a dinar amb la teva mare. Et sembla? Si cuina ella, sí, eh? Cuina ella. Vale. Parlem de cinema. I et volia preguntar, tu tens pel·lícules familiars que tu rodessis de quan ells... Tinc unes... De quan tu eres més joveneta. Que les he recuperat fa molt poc, on surt des del meu avi, la meva àvia, la meva mare, guapíssima. Doncs podríem fer això, anem a dinar amb la teva mare un dia d'aquests i veiem pel·lícules teves. Les de Super 8, aquestes. Les de Super 8 amb la teva mare. Eh? La meva mare, el meu... Ui, però plorarà, eh? Sí. No. Hem d'intentar que no plori. Ai, ai, ai. A mi no m'agrada que plori ningú. A tu t'agrada. Tu eres mala. Eres mala, Muriel. Eres mala. Adelante. Què tal? Molt bé, m'agrada molt aquest timbre. T'agrada? Més és com sèrio, sí. No és d'aquestes coses virtuals. Això no, és no. Casa teva, Isabel? És casa meva. Uau. Sí, has vist? És barroc, sí, hi ha moltes coses, hi ha masses coses. Un dia ho trauré tot. Però a tu t'agrada anar penjant... No? Sí, d'aquí l'única cosa que és valuosa és aquesta... Això és un Lisboisois de veritat. Aquest és de veritat, aquest. Ostres. Sí. I a la teva mare? La teva mare ha vingut a cuinar a casa teva. Sí, a més, quan hi ha entrat aquest matí, doncs ja estava allò... Sí. Ja hi havia oloreta. Ja hi havia oloreta. Uau! Premios Goya. Aquí només hi ha 3, eh? Tinc 4 més, però estan por ahí. És que així no impressiona molt. Quants en tens? 7. 7 premis? Sí. Puc agafar-ne un? I tant. Sempre es diu allò, que pesen. Ui, sí que pesen. Sí que pesa, sí. Aquest no sé de quin any és. Aquest és el millor guió original 2006 per La vida secreta de les paraules. Ah. Sí. Quin és el Goya que t'ha fet més il·lusió? Oh, potser el primer, no? El de A mi vida sin mi. El del millor guió adaptat, perquè va ser el primer. Sí, sí. I aquí tens això, fotografies... Sí, aquestes són fotos del Manuel Automuro, sí, que les va fer en un viatge a París, que la meva filla era una peque. Yeah. Mira, aquí està. Aquesta foto és molt maca. Sí. Aquesta amb la Torre Eiffel, amb ella... Jo l'estic carregant. Sí, sí. Molt maca. Una casa plena de records, eh? Sí. M'agrada, però és una casa com molt, molt autèntica. És autèntica. Sí? Una altra cosa no, però autèntica sí. Però que és la típica casa que m'imaginava teva, Isabel. I la teva mare? A la cuina? Està a la cuina. És bona cuinera, no? És molt bona cuinera. Les coses com són. Doncs, Isabel, vaig a saludar-la. Vale. Ara vinga. Vinc.
Victòria! Sí, aquí estic. Estic cuinant. Vens a la cuina, avui? Sí, sí, estic cuinant. Hola! Hola! Què tal? Què tal, mira, com el menjar? Doncs pues mira, he fet això, amb olives, amb sèpia. Amb sèpia. Que, a veure? Sí. No, mira, Que mona aquesta cuina. Aquí. Està bé, està bé. Mira, és original. Sí, i això també ho has fet tu? Sí, és l'única cosa repostería que s'ha fet, lo demás no me... Sí, bueno, a flan i tot això sí que faig. Però, Victòria, t'agrada cuinar? M'agradava molt abans. Ara ja cada vegada m'agrada menys, no sé per què. Doncs gràcies per convidar-me a dinar, eh? Bueno, mira... Sisplau. Et sembla bé, Victòria? Gràcies, boniques. Acostumes a presidir o no? No. No, vaja. No tinc ocasió de presidir res, però bueno. I aquí les mandonguilles amb sípia. Tu te sirves o te sirvo jo? Jo et serveixo tu. Sírvete tu, sírvete tu. Jo a tu. Té, Victòria, m'acostes al plat? Quina edat te'n vas anar de casa, Isabel? 22. Sí, 22. 22, jo diria, sí. Que tens una mica de nostàlgia. Sí. Jo sé que soy una miqueta nyonya. Però la Isabel m'ha dit que no. No, m'ha dit que tu... En aquest sentit, sí. Que no eres gens de mirar enrere, sinó que sempre mires endavant. Home, i tant. Mira, no se va morir el seu pare. Jo, ja sabia ella que jo el seu pare... Era la meva... Sin embargo, me tengo que aguantar. Me recuerdo de él molt, pero... Tinc que viure. Tu, quan la Isabel era petita, ho veies, que sí, li donava tantes voltes. Sempre lo comentava, el seu pare i jo. Una nena molt llesta, no hem tingut mai que dir-li res de res, i estudiar, tienes que estudiar, si tienes un examen, Isabel, com a vegades els pares tenim que fer, no? És que m'agradava, no és cap mèrit, a mi m'agradava estudiar. Tu sempre dius, era molt bona nena. Tant que sí, bona, no, boníssima. Ara... A més, treia molt bones notes, perquè mira, la teva mare ha trobat... De les aportades. Què és això? Les notes de la Isabel Cuixet de l'any... Tenies 9 anys. Tenies 9 anys. De 9? I tens un 10, un 10, un 10, un 10, un 10... De gairebé tot. Clar, per això em tenia tanta mania menys, la gent. Menys gimnàsia, que tens un 8. Això és el que... Bueno, gimnàsia, un 8, això és heroic, perquè normalment gimnàsia, de veritat. Mira, era lectura, escritura, càlcul aritmètic... Amb la firma de la Maria Mateu, la directora de la Batzaida. Era una escola molt bona. Els pares em van portar, de veritat, aquesta escola. Era una escola de sistema Montessori, llavors, en aquella època... Era un col·legi boníssim. És veritat. Era un bon... Però, Isabel, les nenes de la classe devien tenir mania. Una mania horrorosa, sí. Perquè sempre feia... Perquè eres la empollona. No sé bé, no. És que el problema és que era aquest, que jo no empollava. No. No. Jo no he sigut mai d'estar moltes hores estudiant, no? Però se'm quedaven les coses, no com ara, que ja no se'm queda res. I això què és? Què és això? Això és una caricatura que em va fer a l'Escobar l'any 1970 al Saló de la Infància. Al Saló de la Infància i de la Joventut. I aquí el programa que vas ballar al Casino L'Aliança el Poble Nou. 8 de juny de 1968. Tenia 8 anys. Que fort. T'he portat totes les notes i tot, l'he portat a tu. A veure què van ballar... No, a mi em va tocar el minueto de Boccherini, que l'odiava. No era jo. Sí, estic aquí. Sí, tenia el vestit i tot, i se l'he donat, se l'ho vaig donar. Em picava molt. Però... El tutú em picava. Saps allò que em vas dir? Li donaré un full en blanc i que escrigui totes les coses. També se l'ho vaig dir. No, però no li agradaven gens les coses de nena, no?
les coses. De nena, vull dir, algunes nenes... No sé si has tingut alguna. Vaig tenir una, el xispipí. Vas tenir el xispipí? Jo vaig tenir, som de generació en xispipí. I després... Jo no recordo que era xispipí. Era quan li foties el biberon i pixava. I pixava, i pixava. Te vas apretar molt perquè pixés. No pixava d'una manera natural, no com ara. Però ella sempre demanava llibres. La iaia es deia, és que vendràs nena? Dic, llibre. Aquesta nena. I la veia una mica rara, Victòria, dèieu, aquesta nena, tants llibres. No, és que nosaltres vam créixer sense internet. Ja. Escolta, que això... Això és molt difícil, no?, pels nostres fills, que ho entenguin. No hi havia Google. Volies saber alguna cosa, tenies que tirar de maroteca, tenies... Jo m'he tirat tantes hores a les marotecas. Sí, és veritat que és una època diferent, però en aquella època també és estrany una nena que llegeixi tant. Tu creus? Sí. No sé. I tu, Isabel, anaves de marxa, sorties, discoteques, de festa... Anava al cine i sí, a les 12 va ser que potser era l'última... Ja estava a casa. Jo de marxa, això va anar de marxa... No. Anava de convivència, quan iba a col·legi, a vegades per allà per la... Anàvem d'acampaments. Vaig a obrir! Isabel, et vull preguntar una cosa així una mica íntima. Tu tens el record dels teus pares fent-se petons, dient-se paraules boniques... Sempre. Sempre, i el meu pare dient-li a la meva mare guapa que era, guapa que estava, sempre si s'havia posat, si s'havia comprat una cosa, ho notava, sí, sempre, el meu pare, sempre. Superdetallista, li portava flors... Jo vull brindar pel teu pare. Brindem per ell. M'encantaria que estigués en aquesta taula, està en aquesta taula, eh? Està. Està molt present, però brindo per ell, perquè semblava un home fantàstic. T'haguessis divertit molt amb ell. Sí. I era un gran home, és veritat. Isabel, abans que comencis pel postre, deixa'm fer-te un regal. Què? Què pot ser? No serà un model flor, que m'agafa el... Em l'havies trobat? Model flor. La senyorita Pepi és eterna, incombustible. Ai, que maco. Veus com és una mica cugués? Me hace tanta ilusión a mi com a tu. Dissenya tus propios modelos. Tu moda en un clic. Sí. Que fort. I a mi has fet vestits i tot. Model flor de la senyorita Pepis. Però ho fan encara. Ho fan. Jo no sabia que encara... No. Bueno, això ho emmarcaré, no sé, ho posaré, jo què sé. Jo ho faria en el model flor. Victòria, doncs jo et vull demanar que anem al cine, aquí al menjador, al sofà. M'agradaria que veiéssim... de les primeres pel·lícules de la Isabel, podríem? Sí, no, Isabel? No sé si estàs preparada, Gemma. A veure, això és el primer que tu vas gravar, Isabel. De les primeres coses que jo vaig gravar. I amb què ho gravaves? Encara tinc la càmera amb el seu estuig, però està impecable. Nosaltres no farem res. Mira quina càmera. Sí. I això? Anaves així? Sí, i a més m'encantava perquè pesa, no és amb aquestes coses d'ara. I també tens allò que està fora. El projector, la moviola, tinc tot. Sí. I amb això la Isabel gravava a tota la família. Havia que sortir. De moment, bodes i bautizos. Gravava. Sí? El tio, ahí, mira-lo. Aquest és el meu pare. Mira el papa! Ai, que guapo era, però que guapo. I aquests nens, aquest és el meu cosí, no? Imagina't. I no pots deixar-lo una mica més al papa ahir? Espera. Ara ho... Aquest qui era? La meva... a mi el meu pare. Sí. Era la boda del tío Leandro. La boda del tío Leandro. Que mira a María José con su turbante. Sí, blanco, l'he visto. Estupendo, perdona. Aquest és el meu germà, el petit. El que dic és... Ah, el que es casa és el teu germà? Sí. Això fa 30 i pico... Mira-lo, aquí, de fet, xunga. Uau! I
ara hi ha més coses, eh? No, no et lliuraràs, eh? Tu has de parar. A mi m'agrada molt la pel·lícula. Moment càmping! La meva mare amb un... Perdona, també amb turbant. Aquesta és la teva mare? Aquesta és la, aquesta amb el tipasso, aquesta és la meva mare. Però bueno, Victoria... Que encara el té el tipasso, eh? Mira, mira. Ai. Que guapa! ¿Quién te ha visto? ¿Quién te ve? Ah, no, aquest és el meu pare. El teu pare. Aquí està el papa. Un momento, càmping. Ui, havíamos disfrutat el càmping, jo. I anava un molt de càmping. Sí, moment, piscina, càmping. No, això, no, això és mira, històric, eh? Ves com el seu pare estava amb els seus fills. No, anàveu al zoo i allà, mira. El meu pare, el meu germà, la meva mare. Els tres marits. El zoo de Barcelona. Ai, i això és un curt, era un homenatge a Buñuel que vaig fer. Sí, no, no ho vols veure, això. Sí? No, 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 no. I ara, aleshores, aquesta el matava i... De veritat, no. No, ja? Ja t'hem castigado bastant. Ja? Doncs espera un moment, Isabel, que et vull... Un altre no, model flor. Que... És que ens agrada sempre recordar el dia que tu vas néixer. Quin dia vas néixer? El 9 d'abril de 1960. Doncs aquesta és la revista Cine Mundo del 9 d'abril de 1960. Que gran soc. I això és el que passava al món. 5 pessetes. Pocas son las estrellas del cine que tanto hayan fascinado con su talento como la mujer sueca. ¿Y qui era l'actriu? ¿Tu la reconeixes? No. Dolores Michaels, no. No, no, no ho reconec, no. Doncs res, per tu la revista... Oh. Mira, Hollywood concede sus Oscar el dia que l'any que tu vas néixer. Oh, mira, va guanyar Ben-Hur. Ben-Hur? 11 Oscar. Sí. Que poc m'agraden a mi les de romanos. Sí. Però és per mi. Lana Turner, lesionada por exceso de realismo. Sí. Genial, això. Sí, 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 sí. Qué bo. I Vittorio Gassman. Com m'hagués agradat rodar Vittorio Gassman? Pues mira, ¿dónde vas triste de ti? Clar, perquè els meus pares... Quina pel·lícula van anar a veure el dia que es van casar? No, no, no. Mira. ¿Quién te lo ha dit, Isabel? Vosaltres. No, jo no he dit a ningú. No, però us agradaven les bones pel·lis, el que passa és que aquesta és la que feien. Però, Victoria, el dia del casament va anar al cine aquella tarda vespre. Amb uns pares tan cinèfils, la filla no podia dedicar-se a una altra cosa no, ella ja ho sap, que no fos al cinema. És el destí. Pues el destí.